un compromís insubornable. Davant una sala Sarau plena, Convergència i Unió ha presentat aquest dilluns les cares de la seva llista i les propostes pel Cardedeu dels propers 4 anys. A l'acte també hi ha assistit el diputat del Parlament de Catalunya, Josep Rull, número 2 de Convergència Democràtica de Catalunya. En el seu Parlament, el diputat ha fet servir els castellers com a metàfora per explicar el projecte de Convergència i Unió a Cardedeu. Així, situant a Calamanda Vila com a cap de colla, ha enfatitzat en la importància de tot l'equip per a poder tirar endavant. De 27 persones que hi ha, unes 10 o 12 són independents. Són gent nova que fins ara no havien format mai part d'una llista. Per què? Perquè hem volgut renovar l'equip. I aquí què toca? Toca donar les gràcies a tota la gent que, havent pogut estar a la llista, han fet un pas enrere perquè gent nova, gent independent, s'incorporés fent aquest projecte nou. Al segon lloc de la llista hi trobem, per exemple, Míriam Nogueres, una independent incorporada al projecte. La cap de llista, Calamanda Vila, també ha remarcat els punts que considera principals del seu programa. El primer de tot, la promoció econòmica, ajudar a generar feina, ajudar els emprenedors a tirar endavant els seus projectes, ajudar a formar-se aquell que ha perdut la feina i anar a buscar una altra, reconvertir-se, tot plegat, perquè si hi ha riquesa en pots repartir, si no, no en pots repartir. A l'ajut a les persones i a les famílies, a les diverses etapes de la vida. Això vol dir ensenyament al llarg de la vida, vol dir esport per tothom, també esport per la gent gran, un Cardedeu cardio saludable i una vila del benestar emocional. És molt important que ens plantegem seriosament el benestar des de dins per poder generar benestar cap a fora. I el punt del qual ja fa temps que es parla, que és unir els parcs. I per unir els parcs necessitem que no hi passin cotxes entremig. I per això necessitem la Ronda Oest. El punt i final a l'acte l'han posat la presentació de l'equip i la lectura dels 10 punts separats per àmbits. I també...